el modernisme català, perquè es podria parlar de modernisme per tot Europa i part d'Amèrica del Nord també, és, de fet, és un moviment que no és només artístic, és un moviment cultural en general. Hi va haver una generació d'intel·lectuals cap als anys 80 que van ser molt conscients de que s'estaven fent les coses molt agradables i molt bé, les coses artístiques, les coses culturals, però que eren molt poc modernes. I llavors van voler, d'una manera positiva, fer les coses modernes. I en principi doncs, es miraven els grans moviments moderns d'Europa, que en el camp artístic podien ser coses molt diverses entre si. O sigui, es podien mirar l'impressionisme, es podien mirar el simbolisme, es podien mirar l'expressionisme, es podien mirar el naturalisme, o sigui, totes aquestes coses que representaven la modernitat cultural, artística, doncs van ser adoptades per aquesta generació, però ràpidament les van fer pròpies, diguéssim. I aleshores, a partir d'aquell moment, doncs allò va arrelar. I tant escriptors com músics, com sobretot arquitectes, pintors i escultors i artistes plàstics de tota mena, doncs en aquells anys 80, 90, 1900, i inclús una mica més endavant, doncs van adoptar aquest cúmul de modernitats, moltes vegades amb estils diferents, però que tots representaven una gran progrés, diguéssim, estètic. El modernisme català és tot Catalunya. És tot Catalunya, entre altres raons, perquè molts d'aquests personatges vivien d'una indústria, i aquesta indústria normalment no estava a Barcelona. Hi ha el modernisme, evidentment, la gran concentració urbana de Barcelona, que a més és allò que és el cap i casal, i ho ha sigut tota la vida. Jo sempre dic que el nom d'aquest país era Comtat de Barcelona, i no volia dir Barcelona, volia dir tot Catalunya, no? Doncs hi ha modernisme a Reus, i coses molt importants, tant públiques com privades. Hi ha modernisme doncs, a Manresa, hi ha modernisme a Sitges, modernisme a Girona, modernisme a Lleida, modernisme a tota la costa, doncs a la Costa Brava, n'hi ha a Tossa, n'hi ha a Lloret, n'hi ha a Cadaqués, n'hi ha... El modernisme és general de Catalunya i fins i tot es va exportar una mica, o sigui que hi ha modernisme per Espanya també, bàsicament fet per arquitectes catalans. N'hi ha una mica a Madrid, n'hi ha a León, n'hi ha a Astorga, n'hi ha a Melilla, n'hi ha a Terol. Per Sud-amèrica també trobarem arquitectes catalans que fan edificis modernistes. Fins i tot se sap que Gaudí va festejar amb uns empresaris americans per fer un hotel a Nova York, que al final no es va acabar fent. Però esclar, bàsicament és Catalunya, amb el pes que té Barcelona, lògicament, però també hi va tenir una irradiació curiosa. El que en diem modernisme comença doncs, als anys, mitjans dels anys 80, només que al principi encara són molt pocs els que s'han apuntat en aquesta nova manera de fer les coses, però sí, a finals dels 80, tots els anys 90 del segle XIX, a la primera dècada del primer decenni del segle XX i fins i tot alguns dels grans noms, el mateix Gaudí, doncs continuaran doncs, fent modernisme Gaudí es mor el 26, doncs fins que mor està fent modernisme, o sigui que són 80, 90, 1900, 1910 i una mica més enllà. Arreu del món no se'n diuen modernismes, o sigui, cada lloc d'aquell tipus d'estils moderns de final de segle, doncs li van dir d'una manera diferent. O sigui, els alemanys parlaven del Jugendstil, els anglesos parlaven de l'Art Nouveau, és curiós perquè feien servir la denominació francesa, i en canvi a França més aviat deien el Modern Style.
i a Itàlia en deien l'estil Liberty. Però tot això acostuma a identificar-se més aviat amb un dels estils del modernisme, que seria la banda més simbolista. O sigui, quan es parla de Modernstein, l'Art Nouveau o de Jugendstil, acostuma a ser sempre el modernisme que s'assembla més als corrents simbolistes i que d'altra banda són els que plàsticament permeten doncs unes imatges més d'ensomni, no? Perquè doncs, són les fades i són les garlandes vegetals i són els boscos i són les flors i jugar amb la línia corba, allò que els francesos en deien el coup de fouet, que és la fuetada, no? El cop de fuet. Doncs aquest seria l'home del carrer, quan li dius modernisme, pensa sobretot en aquest modernisme, que és el que s'assembla més també doncs, el que els principals arquitectes entre nosaltres doncs, practicaven. Però, de fet, tan modernista és això com les pintures del Ramon Casas, que no són gens simbolistes i que són, en canvi, doncs, molt derivades com de l'impressionisme, o properes fins i tot a la primera època doncs, del naturalisme, o doncs, si ens anem amb altres arts, doncs, els drames naturalistes doncs, també són modernistes. Modernisme és una actitud, de voler ser modern, no de voler imitar un estil concret o fer un estil concret. Qualsevol estil que en aquella època fos vist com a modern, doncs és modernista. Que, clar, la gent moltes vegades ho identifica amb l'estil més vistós, que és bàsicament el que dèiem pel carrer, que era l'arquitectura de tots aquests grans arquitectes. Però no era aquest estil, a part que entre ells també eren molt diferents. O sigui, el Puig i Cadafalch no s'assemblava gaire en el Domènech i Montaner, i el Domènech i Montaner no s'assemblava gaire en el que feia el Gaudí. Només si tu mires de lluny pots veure una sèrie de trets comuns, però cada un té un estil diferent, diguem. Per tant, modernisme és això s'ha d'entendre molt bé, és una actitud de modernitat, no un estil. Com que era una cosa tan diferent, si comparem amb el que es feia anteriorment, que era doncs un estil molt més convencional, molt més contingut, per posar un exemple, doncs de gran edifici que tothom coneix i que és anterior al modernisme, podem pensar en el Teatre del Liceu. El Teatre del Liceu doncs, és una cosa doncs, que no té res a veure amb... Esclar, el Teatre del Liceu és fet a finals dels anys 40 i el modernisme comença als anys 80. Però per agafar una cosa que tothom conegui, no? Esclar, aquell estil era l'estil normal, que és encara hi ha moltes cases a l'Eixample anteriors al modernisme, que quan te les mires doncs, són cases molt ben fetes, molt pràctiques, però molt discretes també. I en canvi el modernisme, doncs, com que era un devessall de decoració, d'escultura, de vitralls, de ferros forjats, recargolats, de metallisteria, de mosaics, de tot, de paviments, era tan diferent que, i a més, trencava completament amb el que era habitual doncs, de veure en aquella època, aquell estil més o menys derivat del classicisme. Esclar, molta gent no li va agradar i per això doncs, es va parlar de les cases lletges i fins i tot, jo diria que aquí van tenir com la sort que hi havia doncs, algunes famílies de Barcelona molt potents, per exemple, els Güell. El fet de que el Güell, el comte de Güell, que encara no era comte aleshores, però que ja era un gran industrial, doncs cregués en Gaudí, doncs va fer que, clar, que molts altres diguessin, ostres, si el Güell ha apostat per això,
també podem apostar-hi nosaltres. I llavors van venir tots, van venir els Batllors, i van venir els Milars, i van venir els Caubets, i van venir inclús doncs, les coses més institucionals. El Palau de la Música l'encarrega l'Orfeó Català. Però, és clar, això no vol dir que el millor, doncs, la pròpia dona d'en Milà, d'en Milà i Camps, quan es mor el Gaudí, canvia totalment el mobiliari de casa seva, perquè no li agradava. O sigui, molts es van apuntar a la moda aquesta perquè va ser una moda en ebullició, però íntimament a molts no els agradava. I sempre s'ha dit que la generació noucentista doncs va anar contra el modernisme. I és veritat que era la generació noucentista, però eren els noucentistes i tots els altres. O sigui, els que venen després d'aquella generació, el modernisme no els agrada. I doncs, el Feliu Elies, que era un dels grans noms de l'art català de principis de segle i fins a mitjan segle, gran pintor, gran caricaturista, gran crític d'art, historiador de l'art, quan es construeix el Palau de la Música, o sigui, encara, no quan van passar uns anys, sinó quan s'està construint el Palau de la Música, fa un acudit gràfic que en diu el Palau de la Quincalleria Catalana. O sigui que, sí, són coses que després del modernisme van desagradar, però durant el modernisme a molta gent tampoc els hi agradava. L'arquitectura, és clar, el primer de tots és Gaudí, no? Gaudí ja a mitjans dels anys 80 ja està fent coses molt originals. Està fent la Casa Vicenç, per exemple, aquí al carrer Carolines de Barcelona, o està fent la Finca Güell amb aquella porta magnífica que és un drac de ferro forjat, que és, segurament és l'escultura més creativa mundial d'aquella època. Això seria als 80, a finals dels 80, Domènech i Montaner faria, per exemple, el que va ser el cafè-restaurant de l'Exposició Universal de Barcelona del 88, que és un edifici d'una modernitat, si comparem amb el que s'estava fent a Europa, extraordinària. Després ja aniran sortint, aleshores, tots els altres, els mateixos que estem dient, i tots els altres, fins i tot ja en època més tardana, doncs el Palau de la Música Catalana, que ja és de 1906-1908, del Lluís Domènech i Montaner, doncs és una gran mostra del modernisme. I entremig, totes les cases doncs, de l'Eixample fetes per la família Bassegoda, fetes pel Salvador Valeri, fetes pel Puig i Cadafalch, que és on ara som, fetes per el Jujol, fetes per quantitat i quantitat d'arquitectes d'aquella generació que continuen, ja dic, passant per la Sagrada Família, que comença als anys 80 i que quan mor Gaudí a l'any 26 encara s'està construint. Gaudí és el geni, o sigui, Gaudí és el més creatiu de tots, el més original de tots. Però d'altra banda, segur, eh? Però d'altra banda també era el personatge més individualista. O sigui, Gaudí participa poc de la vida comunitària dels modernistes. O sigui, Gaudí, per exemple, se sap que només va posar els peus als Quatre Gats una vegada a la vida per veure una exposició d'un pintor amic seu. I sí que alguna vegada col·laborava, doncs, o sigui, va donar diners per comprar un quadre del Darío de Regoyos que els modernistes volien regalar al museu. Però normalment Gaudí va fer una vida a part. Era un personatge, o sigui, que és el més gran de tots, però és potser el menys participatiu de tots. Van ser molt més participatius entre els arquitectes, doncs, Domènech i Montaner i Puig i Cadafalch, entre altres qüestions, doncs, perquè tots dos van ser polítics. Domènech va ser, a més, director de l'Escola d'Arquitectura, Puig i Cadafalch va arribar a ser president de la Mancomunitat de Catalunya. O sigui, eren gent que estaven molt més
vinculats a la vida social del país d'aquella època. En canvi, Gaudí feia una vida bastant misantròpica, per dir-ho així. Hi va haver, doncs, en els anys 60, com una espècie de revifalla de moda que també es feia a Itàlia, que en deien l'estil neoliberty i tal, però jo el veig més com una cosa potser anecdòtica, perquè no va ser més superficial i decoratiu que no pas consubstancial, no? O sigui, bueno, es va identificar una mica en aquell moment, doncs, aquesta modernitat de final de segle, i també perquè ho feien a fora, doncs, es va fer i alguns establiments de l'època, doncs, van imitar les coses més espectaculars, diguéssim, del modernisme, però, esclar, sense aquesta qualitat profunda, que vol dir una inversió econòmica que no estaven disposats a fer-la, tampoc, no? El modernisme, que va passar allò que en diuen, doncs, la travessa del desert, fins i tot hi va haver, doncs, destruccions, perquè es considerava que era una cosa de mal gust, etc. Però es revifa, es comença a revifar als anys 30. Als anys 30 comença a haver-hi un interès pel que havia passat als Quatre Gats. Però, esclar, de seguida ve la Guerra Civil i això s'acaba. Aleshores, un d'aquests que van començar la revifalla va ser l'arquitecte, historiador de l'art, pintor, Josep Francesc Ràfols, que havia preparat ja un llibre sobre el modernisme abans de la guerra, que no va sortir fins als primers anys de després de la guerra, però era un llibret encara breu. I el gran llibre, el Ràfols el publica l'any 49, que és un llibre que es diu Modernisme i modernistes, un llibre d'editorial Destino, molt gruixut, i que és la primera vegada que es fa una anàlisi global de tot el fenomen del moviment modernista. I molt poc després, a l'any 51, ja surt l'altre gran llibre, que és el d'Alexandre Cirici Pellicer, que és l'Arte Modernista Català. Esclar, en aquella època aquestes coses es feien en castellà per raons òbvies, no? El català només es podia fer servir per fer poemes i encara poemes, doncs, de tipus religiós, i no fessis gran cosa més. Els dos primers grans llibres van ser aquests dos, però a partir d'aleshores ja va començar a interessar, ja als anys 50 es va fer la gran exposició dels Quatre Gats a la Sala Parés, que també va deixar un catàleg important i que el públic va poder veure, doncs, en directe, doncs, moltes obres del Casas, del Rossinyol, del Nonell, del Mir, inclús del Casagemes, que ara s'ha tornat a posar de moda, de l'Adrià Gual, de tots aquests, i que es van fer cues en el carrer Petritxol per veure l'exposició aquesta dels Quatre Gats. I després va venir el primer gran llibre d'arquitectura, que és el que fa l'Oriol Buigues de l'arquitectura modernista. I a partir d'aquí hi ha anys 60, 70, ja és generalitzat, ja hi ha moltes publicacions sobre el modernisme. Paral·lelament, el personatge Gaudí també ja anava generant també monografies, i la primera de les monografies l'havia fet precisament Ràfols a finals dels anys 20. Però és... bàsicament podem dir que és cosa de postguerra i es va disparant, doncs, fins a l'èxit actual, diguem, però es va disparant en els anys, sobretot, 70s. El públic català el que ha de tenir clar és aquesta... això que dèiem, que el modernisme és una cosa global, o sigui, no quedar-se només amb els quatre monuments famosíssims, sinó pensar també que el modernisme és pintura, i que és Santiago Rossinyol, i que és Ramon Casas, i que és Alexandre de Riquer, i que, per tant, i que és Anglada Camarasa, que a més, doncs, a París, doncs, des de París es va expandir per tot el món, i que és l'escultura de Josep Llimona, i és l'escultura d'Eusebi Arnau, i és l'escultura de Miquel Blai, i és
O sigui que el públic català ha de veure els monuments, però també ha d'anar al MNAC i veure les sales de modernisme del MNAC. I allà doncs veurà mobiliari i veurà tots aquests pintors que hem dit i els escultors. I ha de llegir també la literatura dels modernistes, que són doncs Joan Maragall i és Raimon Casellas, i són poetes. El mateix Alexandre de Riquer, pare de pintor i dibuixant, era un poeta. Els músics, ha d'entendre que Enric Granados, Isaac Albéniz, Enric Morera, eren gent que participaven de tot aquest moviment del modernisme, i participaven molt més que Gaudí, perquè tenien molt més aquesta dimensió social, diguéssim, i que per tant el públic d'aquí ha de saber que el modernisme és tot això, no és només unes cases curioses que hi ha a determinats llocs de Barcelona.